Miren, el Govern d'Espanya aposta per internacionalitzar l'economia, el que beneficia notablement a l'exportació catalana i crea llocs de treball. Per això, el Fons Monetari Internacional, la Unió Europea i el president dels Estats Units lloen l'impuls reformista espanyol. En canvi, vostès només provoquen preocupació. Són percebuts com un risc, com un problema, com un obstacle per a la recuperació econòmica dels catalans. I per això, fora no troben cap complicitat, com bé reconeix el seu director general d'Acció Exterior, el senyor Francesc Gambús. Cap complicitat. I ens volen fer creure que van pel món donant lliçons de democràcia, quan l'únic que donen són mostres de radicalitat, populisme i euroescepticisme que embruten la imatge de Catalunya.